Gràcies per... perquè tinc uns avis que m'ajuden moltíssim. Perquè em conviden a casa seva a dormir. Aquest vídeo on alumnes de totes les edats fan un agraïment als seus avis ha estat el tret de sortida de la Diada dels Avis de l'Escola Pia de Caldes. Com cada dia, les aules del centre s'han omplert de bon matí, però aquest dimecres, al costat dels nens i nenes, hi havia els avis. Es tracta d'una diada que vol posar en valor la tasca diària que fan amb els seus nets, i per això l'escola els ha volgut dedicar un espai, un temps i un protagonisme. A les aules d'educació infantil, primer, segon i tercer de primària, han treballat diversos jocs. Avui han vingut els avis a passar el matí aquí a l'escola i primer ens hem ensejat per explicar els jocs i després, quan han entrat els avis a l'escola, els hem explicat i després hem sortit al pati a jugar amb aquests jocs amb els avis. Han vingut i els hem explicat un joc com el totbol, el mocador, l'aranya, tot allò. M'agrada molt que els avis vinguin perquè és per ensenyar-li coses i perquè s'ho passin millor. Els avis i les àvies no només han pogut seguir les explicacions dels infants per poder seguir els jocs, sinó que els han pogut practicar, tant a la classe com al pati. Pels més grans, poder tornar a l'escola ha estat un goig. Home, una cosa extraordinària, perquè ni ens ho esperàvem i ho estem passant magníficament, emocionats i que ho tornin a repetir. Conviure un matí amb tants nens i amb la nostra neta i la il·lusió que em feia venir i després el que ens hem trobat, per exemple, quan hem anat al saló i ens han donat la benvinguda i veure de la manera que estudien ells i això, doncs estem molt contents. Per tancar aquesta jornada d'homenatge als avis, imprescindibles en el dia a dia de moltes famílies, els infants, dividits per cursos, han regalat a tots els assistents la interpretació d'una cançó, com aquest rock dels alumnes de P5.